és evident que el nostre partit està situat del centre cap a l'esquerra, però ha de tenir la capacitat de ser un partit aglutinador de les diferents sensibilitats independentistes, de la mateixa manera que ho és Scottish National Party a Escòcia o ho és el Partit Quebecois al Quebec. És a dir, estem en una lluita d'alliberament nacional, tenim un enemic molt poderós al davant, que és l'estat espanyol, i per tant nosaltres el que hem d'aspirar és un partit generós, o un partit de masses, o un partit d'ampli espectre que, mantenint un criteri de progrés, de justícia social i de definir com a objectiu polític l'estat propi, l'estat català, sigui capaç realment de representar una majoria social en aquest país. I per tant, em sembla que més que posar cotilles i constrenyir allò que pot representar Esquerra, el que hem de fer és intentar ampliar al màxim possible allò que pot representar Esquerra Republicana de Catalunya. Fins i tot cap a la dreta? No, nosaltres estem del centre cap a l'esquerra, és a dir, jo penso que el senyor Carretero moltes vegades probablement s'ha definit de centre i per tant ha de cabre perfectament dins del partit. Ha estat alcalde de Puigcerdà durant 8 anys amb majories absolutes i ha estat proposat per Consell de la Generalitat, el va proposar el mateix senyor Puigcerdà. És a dir, em sembla que si era bo per fer unes determinades exercir uns determinats càrrecs polítics per Esquerra, també és bo per continuar. És a dir, no caiguem en el maniqueisme, ni en el tòpic, ni en la desqualificació, perquè l'únic que farem és anar constrenyint el propi espai polític del partit i la pròpia capacitat d'atraure a militants en aquests moments. Amb 10.000 militants Esquerra no alliberarà els països catalans. Necessitem aconseguir molts més suports i per tant hem de ser generosos, hem de tenir una visió àmplia, hi ha una declaració ideològica que està aprovada i qualsevol militant quan omple la butlleta d'afiliació d'Esquerra Republicana de Catalunya la subscriu i a partir d'aquí el que hem de fer és intentar treballar en comú i tirar endavant. En aquest sentit d'ampliar base, creu que el discurs que faria el president del partit en el que demanava, sobretot, quan parlàvem d'anar al centre cap a l'esquerra, sobretot anar més cap a l'esquerra, creu que és una bona via? Jo em sembla que el discurs s'ha de fonamentar en un discurs progressista d'ampli espectre, amb un discurs nítidament independentista i en aquests moments el que és evident és que sense un estat propi i sense el concert econòmic, és a dir, que tots els impostos que paguem les catalanes i els catalans es quedin a Catalunya, és impossible fer les polítiques socials i la transformació social que aquest país necessita perquè emprenedors, famílies, petita i mitjana empresa puguin realment tirar endavant i puguin sobreviure a aquesta crisi econòmica que tenim al davant. Per tant, jo em sembla que si alguna cosa ha d'aspirar a ser Esquerra Republicana de Catalunya és a ser la casa gran, ja que està de moda aquesta terminologia, de l'independentisme progressista, de centre progressista, i per tant l'independentisme que pretén un estat propi pel nostre país i que pugui tenir veu a nivell europeu i a nivell internacional. En aquests moments hi ha cada vegada un sentiment independentista que va creixent a la nostra societat de forma accelerada i nosaltres hem d'aspirar a representar tot això. És cert que hi ha independentistes que se senten orfes de partit polític i Esquerra Republicana de Catalunya ha de fer un pas cap aquí. Si volem treure vots al Partit Socialista de Catalunya, no aconseguirem fent-nos el simpàtic amb el Partit Socialista de Catalunya. Els vots del Partit Socialista de Catalunya els aconseguirem si creem dubtes en l'electorat del Partit Socialista de Catalunya de que realment estan votant a un partit subordinat al PSOE, subordinat a un partit espanyol, i nosaltres som capaços d'estar prou distants d'aquest partit com per ser una opció atractiva a la mesura que som diferents. Si no, al cap i a la fi, l'únic que fa l'electorat socialista és assimilar-nos al Partit Socialista i per tant dir, fet per fet, voto al partit majoritari de l'esquerra que mai, en aquests moments, segur, no serem nosaltres. Per tant, jo em sembla que aquí hi ha un error de percepció de fons a la mesura que, si realment volem créixer cap a l'esquerra, reivindiquem el nostre independentista. El nostre independentisme, a la mesura que puguem captar aquest vot de l'esquerra. I a la mesura que fem això, també creixerem amb independentisme de centre, que ens veurà com l'opció útil independentista i podrem acabar aglutinant totes aquestes energies. Si no, el que ens passa és que, per una banda, perdem un vot independentista que, a la mesura que pactem amb el PC, ens veu com una opció, si més no, còmplice necessari del PSC, que és l'equivalent del PSOE
a Catalunya, i per altra banda no ens distanciem prou del PSC com per poder atraure aquest vot socialista defraudat que espera una esquerra diferent.